Després de la tornada a l'Enc, aquest pròxim 3 de febrer es reprèn la Lliga CADU per equips. En aquesta quarta jornada, l'Uixi s'enfronta a la Universitat Politècnica de València, la qual suposa un gran repte pel seu alt nivell. Durant aquesta jornada podrem gaudir al servei d'esports dels partits de futbol masculí, futbol sala masculí i femení, bàsquet masculí, bàsquet femení, mentre que els esports de vòlei, handbol i rugbi es desplacen a València per a jugar com a visitants. Estem en un moment molt important de la Lliga, ja que a partir d'ara és quan es decidirà tot. Com a classificacions més destacades tenim l'equip d'handbol femení, que va tercer a 2 punts del primer, també l'equip de futbol, que marxa tercer amb els mateixos punts que el primer classificat, i per altre costat trobem que l'equip de futbol sala masculí està classificat en tercera posició a 1 punt del segon classificat i a 3 punts del primer, i l'equip de vòlei masculí que marxa segon a tan sols 1 punt de liderar el grup. Per tot això necessitem del teu suport. No ho dubtes i vine a animar les nostres seleccions esportives universitàries. T'esperem!